imatge difícil d'explicar. José Luis Oltra continua sent l'entrenador del Mallorca, a pesar d'haver estat destituït ahir a hora baixa de forma oficial. Però com no es va firmar cap paper i no ha arribat cap substitut, el tècnic valencià aguanta. Ara mateix a l'estadi de Sant Moix hi ha una reunió per intentar acomiadar Oltra i consensuar el nom del nou entrenador. Bon vespre, i continua a hores d'ara el debat sobre l'estat de la nació al Congrés, un debat en el qual el president Mariano Rajoy ha anunciat rebaixes fiscals per a treballadors i empresaris. El president del govern ha dit que les empreses que contractin un nou treballador indefinit només cotitzaran 100 euros al mes per contingències comunes a la Seguretat Social durant els dos primers anys. També ha anunciat l'exempció de pagar l'IRPF per a les persones que cobrin manco de 12.000 euros a l'any. El líder de l'oposició, el socialista Pere Rubalcaba, ha acusat a Rajoy de triomfalista i d'aprofitar la crisi com a coartada. Són les principals notícies d'aquest dimarts, juntament amb aquestes altres que ho resumim en titulars. El conseller de Medi Ambient, Gabriel Company, ha anunciat avui que el projecte de prospeccions al Golf de Lleó entre el sud de França, Catalunya i Menorca ha caducat. Ara, segons la conselleria, si Care Energy encara continua interessada en el projecte, haurà de començar els tràmits des del començament. Per altra banda, l'empresa diu avui en un comunicat que no durà a terme operacions d'explotació petroliera en zones patrimoni de la humanitat. L'Ajuntament de Selva ha posat en marxa una pàgina web turística i de serveis en 7 idiomes. El nou inclou informació sobre cultura, patrimoni i paisatge del municipi. També s'ofereix als empresaris del terme que es puguin inscriure a la guia de comerços i que hi puguin penjar fotos i vídeos dels seus negocis. Dos policies nacionals aturen una agressió a un indigent a Palma. Dos homes van atacar la víctima a un parc amb un guinevet de cuina i un pal. Els agents, però, varen arribar a temps i impediren que l'agressió tingués un final tràgic. La víctima va ser traslladada a l'hospital i els dos agressors passaran demà a disposició judicial. L'Audiència Provincial ha condemnat l'exassessor jurídic de l'Institut Balear de Turisme, Miquel Àngel Bonet, a 2 anys de presó per malversació de doblers públics i falsedat documental. L'acusat admeté que es va apropiar de 95.000 euros públics. Altres 3 acusats, en el cas Ibatur, se'ls condemna a 9 mesos de presó com a còmplices. Tengo un castillo de cristal. Cuando me duermo voy allí. D'aquí una setmana els espera el seu gran moment, el moment en què sortiran a l'escenari per interpretar a Eponine, un dels personatges del musical Los Miserables. Les han escollit entre 17 nines que es van presentar al càsting a Palma. Avui hem parlat amb elles i també amb les seves famílies.